Que és una satisfacció molt gran el poder presentar això per moltes coses. Primera, perquè tot el que es fa en el Teatre del Raval, per la meva relació amb l'espai és molt bo i molt gratificant el que n'hi hagi unes activitats com les que estan fent-se i que el teatre tinga la vida que està tenint. I després perquè jo penso que n'hi ha un projecte que ja a poc a poc estem elaborant, llavors el presentarem, que és un poc de convertir la ciutat en una ciutat amable per a tots els públics, sobretot per als xiquets. Convertir Gandia en una ciutat adaptable a la talla menuda, podríem dir, que són aquests xiquets. Això, el que animes a tota la gent que participi, que vagi, un cartell molt bo, des de Dani Miquel, que de veres que és un crac, és el que arrasa tot allà on va, però bé que això, Machi Cugo, per exemple, que és el xicón de Gandia, és un xicón que a mi em meravella sempre que el veig, és un tio que m'encanta moltíssim, la màgia, perquè és molt jovenet i està fent unes coses molt bones, que jo faig això, anime a tota la gent que participi en aquest festival.